Les parets de la sala Sarau van demostrar que 50 anys donen per molt. Fotografies en blanc i negre, projeccions d'antigues desfilades, imatges d'equip i essència Elvira va ser el que van poder contemplar tots aquells clients i coneguts que van voler assistir a la festa dels 50 anys dels centres Elvira. A la celebració no hi van faltar les copes de cava o refrescos diversos i un piscolabis per anar obrint boca abans dels discursos i les sorpreses. He sigut una dona molt sencera al vostre costat i espero que sempre em tingueu amb el vostre pensament i amb el vostre record. Gràcies. L'anfitriona, l'Elvira, va aprofitar la vetllada per donar les gràcies a tots aquells clients i clientes que al llarg d'aquests 50 anys havien fet possible el poder gaudir de la seva carrera i el fer-la feliç amb la seva feina. Tot aquest esforç i èxit, però, també ha estat possible gràcies a les persones que l'han anat acompanyant. És per això que l'Elvira va decidir presentar oficialment el seu equip a la perruqueria i a la seva família. Per acabar la festa de manera amena i divertida, l'anfitriona es va atrevir a ballar tres balls, un tango, una milonga i un vals. Tot i que per l'Elvira aquesta festa també va suposar un final per la seva vida professional, va demostrar tenir clar que a partir d'ara del que està segura és de que es sentirà lliure. Una sensació que els seus familiars i amistats més properes li van recordar en forma de sorpresa.